Camp de Bànol aposta per un nou sistema de recollida de residus. Es tracta d'un model de recollida Easy, un camió de càrrega bilateral amb grua, un sistema que canviarà el tipus de contenidors per uns de més resistents i a punts de més fàcil accés de la vila. A més, el nou mètode de recollida també es presenta més segur, ja que es necessitaran menys treballadors i el conductor no haurà de baixar del camió gràcies a la grua. Té com a missió fer el canvi en el model de contenidors. Bàsicament és un nou sistema que el vol afavorir la recollida selectiva, no és un porta-a-porta, és un sistema de recollida per contenidors com el de tota la vida hem tingut, però amb un model Easy de càrrega bilateral molt més adaptat al segle XXI, que jo crec que donarà una millor imatge a tot el municipi i per tant d'alguna manera ajudarà a tots plegats a fer una recollida més endreçada i més adequada entre tots. Els 54 punts de recollida que tindrà el municipi es preveu que estiguin en funcionament a partir del mes d'octubre. Un dels punts forts del model Easy és l'afavoriment de la recollida selectiva. És un gran pas per Camp de Bànol, que ajudarà també a millorar moltíssim la vila i esperem que entre tots plegats siguem capaços de fer un poble net, acollidor i bonic i que també estigui compromès amb el reciclatge. El Consell Comarcal, que era qui marcava el tipus de recollida, segueix oferint el servei, però ara són els municipis els que decideixen quin mètode fer servir. Durant la reunió informativa s'ha volgut fer incís en la importància del reciclatge, tant pel medi com per l'economia.